Bé, bon dia a tothom. El corredor de Tivissa, Òscar Grinyó, va presentar el passat dissabte el projecte en què es troba immers i que porta per títol Salut i Cames. Així, l'atleta i també membre del Centre Excursionista Serres del Mestral s'endinsaran en aquest repte esportiu solidari al mes d'octubre. L'objectiu és recórrer 1.550 quilòmetres per combatre el càncer infantil. La idea és fer tot el nord d'Espanya corrents, amb una assistència per carretera, amb 2 companys, i es tracta de sortir des del dia 1 d'octubre fins al dia 23 amb la idea de fer cada dia una mitja de 75 quilòmetres i tot unit amb l'obra social de Sant Joan de Déu per ajudar tots aquests nens que estan patint aquesta malaltia que és el càncer i la idea és aquesta. El repte principal, segons apuntava Grinyó, és donar visibilitat al càncer infantil i fer ressò a tota la societat per tal de recaptar diners per combatre aquesta malaltia. Els diners van destinats principalment a l'Hospital de Sant Joan de Déu, encara que en algun moment puntual hem fet alguna obra, com per exemple en el cas del Gerard, que és un nen de Sant Pere i Sant Pau, que han volgut involucrar-nos i hem fet una donació d'un xec bancari per a que la seva família pugui tirar endavant amb la malaltia que té el seu fill. La presentació va comptar també amb la presència de l'atleta basca Oiana Cortázar. Bueno, cuando Óscar me contó de lo que se trataba y teniendo en cuenta que es ayudar a niños en unas circunstancias muy especiales y siendo madre de 2 niños, pues te toca un poquito más la fibra y no dude en echarle una mano en la medida que lo pudiera hacer, ¿no? Y bueno, al fin y al cabo es él el que va a sufrir con esos kilómetros que va a correr y todo, pero bueno, en la medida que pueda, pues estaré apoyándolo. El projecte Salut i Cames es va presentar a l'Auditori de Vandellós a les 11 del matí. A 4 niños que se suban, pero antes la Asha va a pasar uno por uno